soc l'Helena Sancho, investigadora de l'Institut de Recerca Biomèdica de Barcelona i treballo al càncer de còlon. El càncer de còlon és un dels 4 tipus més freqüents de càncer en la població i malauradament hi ha molta gent que mor per aquesta malaltia. Els pacients que moren no es moren del tumor primari que tenen al budell, perquè aquest es pot operar, es pot tractar, es pot curar. Però un percentatge d'aquests pacients que operem i que curem, al cap del temps, torna a l'hospital amb una metàstasi, que és un nou tumor que s'ha format en un òrgan diferent del còlon per cèl·lules d'aquest tumor que s'han disseminat pel cos. La metàstasi actualment no la podem curar, és molt difícil tractar-la i és la causa principal de mort per càncer de còlon. Aleshores, al laboratori ens preguntem com funciona el procés de la metàstasi. Podem aprendre més, com s'ho fan les cèl·lules per arribar a un òrgan diferent i formar un nou tumor. I aquesta és la pregunta que estem intentant adreçar al nostre laboratori. Aleshores, de la recerca que hem fet en els darrers anys, hem après 2 coses fonamentals. La primera és que no totes les cèl·lules del tumor són iguals. Hi ha una petita proporció de cèl·lules que tenen unes característiques molt especials, que són les d'autoregenerar-se a si mateixes i ser immortals. I pensem que són aquestes cèl·lules les que regeneren el nou tumor amb un òrgan diferent. Aquesta és la primera cosa que hem après. La segona és que per poder créixer en un altre òrgan, aquestes cèl·lules han de tenir, a més i més, unes certes capacitats. I una d'aquestes capacitats és comunicar-se amb l'entorn quan arriben a l'altre òrgan per modificar aquest entorn i que els sigui fàcil créixer en aquest òrgan diferent de l'òrgan on s'han originat. I fins aquí aquest és el coneixement que hem adquirit en els darrers anys. Cap a on anem ara? Doncs, a raïl d'això que hem après, el que volem contestar són diverses preguntes. Llavors, una pregunta és si erradicant aquestes cèl·lules espacials, que són unes cèl·lules molt semblants a les cèl·lules mare, però són cèl·lules mare del càncer, podríem prevenir la metàstasi i podríem curar el càncer. I aquesta és una pregunta que estem intentant contestar al laboratori. Una altra pregunta que volem contestar és si interferint amb aquesta comunicació que fan aquestes cèl·lules amb el seu entorn podem prevenir la formació de metàstasi. I derivat d'aquests 2 resultats tenim una tercera línia en la qual estem desenvolupant un test que ens permeti predir, quan els pacients van a la clínica i els operen el tumor primari, qui d'aquests pacients serà el que tornarà al cap del temps amb una metàstasi. D'aquesta manera aquest pacient el podrem aplicar una teràpia més agressiva i el podrem monitoritzar de manera més contínua, també sempre amb l'objectiu d'intentar curar el càncer de còlon. A l'institut, a l'escola... ja no m'acordo. No me'n recordo. A l'escola vaig triar l'opció de ciències perquè la ciència sempre ha estat el que més m'ha motivat. Jo vaig estudiar biologia a la Universitat Autònoma de Madrid. Vaig fer biologia perquè era el que més m'agradava en aquell moment. Jo veia uns programes de televisió que feia el Jacques Cousteau, no sé si sabreu qui és el Jacques Cousteau ara, però eren uns programes de biologia marina que eren preciosos. I allò va ser el que va despertar el meu interès per la biologia. Després, al llarg de la meva carrera, aquest interès inicial en la biologia marina es va modificar cap a la biomedicina, potser també per influències externes. El pare d'un gran amic es va morir de càncer i això em va fer voler investigar aquesta malaltia i què podia fer, què podia portar al coneixement d'aquesta malaltia. Després de fer la carrera, per ser científic s'ha de seguir una sèrie de passos, entre ells fer un doctorat i una formació postdoctoral. Llavors, quan jo vaig acabar la carrera també hi havia crisi, hi havia una crisi important, no hi havia molta feina, no hi havia molts diners per fer recerca i vaig optar per fer el doctorat a l'estranger i em vaig anar a la Universitat d'Aberdeen, a Escòcia. I allà vaig fer un doctorat en biomedicina
i bueno, vaig completar la meva formació postdoctoral a diversos laboratoris fins que vaig arribar al laboratori del Hans Clevers, que és un dels millors científics del món, però que el seu laboratori és molt potent però alhora molt campatxà. I la veritat és que l'estada al seu laboratori va marcar un abans i un després en la meva carrera. Bueno, va ser una experiència increïble, vam fer una aportació important i bueno, ara pensar que vaig participar de la història de la ciència al laboratori d'aquest gran científic és algo que m'omple d'orgull, no? I aquesta estada també va ser el que després em va permetre tornar a Barcelona a fer recerca a l'Institut de Recerca Biomèdica, on fa 11 anys o així que treballo aquí. Bueno, abans de començar la carrera tenia moltes dubtes, perquè tothom em deia no, és que biologia hi ha molt poca feina, està molt malament pagat, tu ho tindràs molt difícil, i és veritat que vaig dubtar, i llavors pensava en alternatives, però aquestes alternatives no m'omplien tant com la biologia, i aleshores vaig pensar, jo el que vull fer és biologia, i com que és el que vull fer, és allà on posaré tota la meva energia i segur que me'n sortiré d'una manera o d'una altra. I sí que és veritat que no només al principi, sinó durant tota la carrera hi ha hagut moments difícils, però com que és el que m'agrada, no m'ha importat posar molta energia per tirar endavant. Quan vaig acabar la carrera jo tenia un notable de nota mèdia, vull dir que no era de les millors de la classe i com ja he comentat que era una època de crisi, aquesta nota no em donava accés a una beca. Tota la gent que tenia millor nota que jo seria qui es portés la beca i per tant jo no tindria. Però això no em va fer desistir, vull dir que hi havia oportunitats en altres llocs del món i les vaig aprofitar i vaig anar a Escòcia a fer el doctorat, on vaig aconseguir primer una beca per fer un projecte d'un any i després una beca de doctorat. I de fet havia aplicat a universitats americanes també, ja ho veieu, sense tenir gaire nota, i també m'havien acceptat amb una, el que passa que al final, per motius variats, vaig quedar-me a la Gran Bretanya. Bé, jo sé que avui em veieu aquí, jo ja ho he aconseguit, estic fent el que vull fer, tinc el laboratori, faig recerca, vosaltres encara no heu ni començat a estudiar biologia, vull dir, potser em veieu lluny, però no estic tan lluny, vull dir, és un camí que s'ha de recórrer, és un camí que heu de fer, té les seves fases, primer aprendreu els conceptes a la carrera, després aprendreu a fer experiments durant el doctorat, després aprendreu a liderar un projecte i és una cosa que es va fent mica en mica, vull dir que jo no ho he après tot de cop, he anat mica en mica i és un recorregut que vosaltres haureu de fer i eventualment podreu estar aquí intentant convèncer els nens i nenes que ara estan al batxillerat perquè persegueixin la seva ambició d'aprendre ciència. I és molt important que ho feu en laboratoris que són bons. I això a priori us pot generar inseguretat, no? De sentir-vos que potser no esteu a l'alçada del que s'ha de fer en aquest laboratori, però no s'ha de preocupar això, estareu perquè és el que voleu fer. I és molt important que aquesta por no us impedeixi accedir a aquests bons laboratoris que és on de veritat aprendreu bé. I aquesta és una lliçó que jo he après jo mateixa. Jo crec que la recompensa més important que em dona la meva feina és que dedico totes les meves hores de treball a fer alguna cosa que m'apassiona. I això us puc ben jurar que no es paga amb diners. Vull dir, fer el que a un li agrada no té preu. Independentment d'això, la ciència m'ha permès viatjar pel món, viure en diversos països, conèixer gent de tot arreu, conèixer costums diferents i això t'encorteix molt, no? I et dona una fortalesa personal
que després serveix per moltes altres coses, no? Una resistència a la frustració que és molt important per moltes altres coses. M'agradaria molt convidar-vos a venir al BioPro Science Meeting. És un congrés fantàstic on aprendreu moltíssimes coses i el que jo us vindré a explicar és una mica la història de la recerca contra el càncer, farem un recorregut històric fins al que hem aconseguit i entre tots intentarem buscar quines seran les aproximacions que es poden fer servir per continuar lluitant contra el càncer o com podem seguir avançant. La inspiració no sabem mai d'on vindrà i per tant és importantíssim que vosaltres participeu del que fem, que ens doneu el vostre punt de vista, que ens expliqueu les vostres idees i com faríeu vosaltres per lluitar contra la malaltia, perquè penseu que potser no és important i per nosaltres ens esteu donant una idea importantíssima. Us convido al BioPro Science Meeting perquè xerrem tots plegats del càncer, em digueu què és el que us preocupa i fins i tot aporteu aquestes idees que potser podem fer al laboratori entre tots. Ens veiem al BioPro Science Meeting.